3 i 1, 2, xa-xa-xa, 2 i xa-xa-xa, 3 i xa-xa-xa, 4 i xa-xa, creuat, 1, 2, xa-xa, 2 i xa-xa-xa, 3 i xa-xa-xa, la xica i xa-xa-xa, creuat i els dos, xa-xa-xa, 2 i xa-xa-xa, 3 i xa-xa-xa, els dos pegueu la New York, 1 i xa-xa-xa, 2 i xa-xa-xa, 3 i xa-xa-xa, 4 i seguim en New York, 1 i xa-xa-xa, 2 i xa-xa-xa, 3 i xa-xa i volta dels dos, xa-xa creuat, 1 i xa-xa-xa, 2, farem el canvi de parella, xa-xa-xa, 3 i xa-xa-xa, canvi de parella, xa-xa-xa. Sí. 1, 2, 3 i 1, 2, xa-xa-xa, 2 i xa-xa-xa, 3 i xa-xa-xa, 4 i xa-xa, creuat, 1, 2, xa-xa-xa, 2 i xa-xa-xa, 3 i xa-xa-xa, la xica i xa-xa-xa, creuat i els dos, xa-xa-xa, 2 i xa-xa-xa, 3 i xa-xa-xa, els dos pegueu la New York, 1 i xa-xa-xa, 2 i xa-xa-xa, 3 i xa-xa-xa, 4 i seguim en New York, 1 i xa-xa-xa, 2 i xa-xa-xa, 3 i xa-xa i volta dels dos, xa-xa creuat, 1 i xa-xa-xa, 2, farem el canvi de parella, xa-xa-xa, 3 i xa-xa-xa, canvi de parella, xa-xa-xa. Un, dos, tres. Un, dos, tres, bàsic. Dos, tres, quatre, creuat. Dos, tres, volta aixeca, creuat. I
voltegem els dos. 3 i els dos. New York. 1, 2, 3, 4. New York. 1 i voltegem els dos. 2, 3. Volta dels dos. Bàsic. I 1, 2, 3, 4, creuat. 1, 2, 3. I ara dels dos. 2, 3. Volta dels dos. New York. 1, 2, 3, 4. New York. 1, 2, 3. Voltegem els dos. Creuat. 1, 2. Canviarem de parella, 3. I canviem. 1, 2, 3.